Quería mandar un saludo muy cariñoso a toda la gente que trabaja en Filmets, es muy importante hacer cortos, y Filmets lo está haciendo muy bien, se está esforzando mucho, así que cuidármela. Benvinguts a Filmets de Badalona. A disfrutar. Des de la llotja del Ni Blanc ni Negre, on sovint parlem d'actors i d'actrius, una salutació a Filmets de Badalona, on aquest any moltes actrius participen en curtmetratges. Per exemple, Cate Blanchett. Per exemple, Kate Winslet, Belén Rueda. Marina Comas. I com que estem aquí en el Ni Blanc ni Negre, t'he de fer la pregunta típica. Endevina, Gorina, a banda de la pel·lícula Blue Jasmine de Woody Allen, Cate Blanchett havia guanyat un altre Òscar. Per quina pel·lícula? Per L'Aviador, de Martin Scorsese, on feia el paper de Katharine Hepburn. Bé, i si ho voleu veure tot plegat, quina és la seu del festival on aneu a veure tots aquests magnífics curtmetratges? Aquesta pregunta és una mica redundant, perquè ens estan veient ara des del Teatre Zorrilla de Badalona. Bona sort! I bons filmets.